dona valor al teu temps. Els projectes de voluntariat a Castelldefels són un dels tresors de la ciutat. Connecten a persones, generen espais de trobada i, sobretot, transformen la ciutat per fer-la més inclusiva i més amable. Participar en un projecte sempre comporta un aprenentatge i diuen els que fan voluntariat que ser voluntari i voluntària canvia la manera de viure la vida. Si tens interès en sumar-te a un projecte, adhereix-te a la Borsa de Voluntariat de Castelldefels. Des del punt de voluntariat t'assessorem i et connectem.